Els diputats electes en les eleccions autonòmiques del passat 28 de maig han passat avui per la sala del Senat del Parlament per recollir les actes que els acrediten per a prendre possessió dels seus escons. Entre els assistents no hi han figurat la líder del PP, Marga Proen, ni la seva col·lega socialista i presidenta en funcions, Francina Armengol. El diferent grup parlamentari ja han aprofitat per fer-se les fotos de grup. Bon dia, i mentre el Parlament es prepara per constituir-se i iniciar la legislatura, continua l'estira i arronsa entre els dos partits que tenen la clau de la governabilitat, Partit Popular i Vox. En l'àmbit municipal, els populars i el partit d'extrema dreta han fet públic avui migdia el seu acord per governar l'Ajuntament de Calvià, el segon més important de Mallorca, on el batlle serà, als 4 anys, el candidat del PP, Joan Antoni Mengual. Oficialment no hi ha reunions a la vista entre els negociadors del PP i Vox, però al Parlament, avui de matí, els han vist compartir converses. El Partit Popular considera essencial governar en solitari, però des de Vox es mantenen, a instàncies de la direcció estatal de la formació, a reproduir el model de Castella i Lleó, on es reparteixen les àrees de gestió. I el president del Consell d'Eivissa compareix avui davant el jutge que investiga presumptes irregularitats en la contractació de la campanya La Vida Aislados. Vicent Maria, en arribar a la seu judicial, ha dit que feia temps que esperava aquest dia per donar explicacions. El president electe del Consell d'Eivissa ha de declarar per presumptes delictes de prevaricació administrativa i tràfic d'influències per una querella de la Fiscalia Anticorrupció. L'advocat de la interventora tornarà a demanar una ordre d'allunyament contra Marí, que ha arribat acompanyat de la cúpula directiva del PP eivissenc. Les cadenes hoteleres més sensibilitzades en oferir producte local i de qualitat aconsegueixen superar els requisits del percentatge d'entre un 3 i un 5% de productes frescos d'origen balear que fixa la llei de turisme. Molts ho aconsegueixen en contractes directes amb els pagesos, que mostren a les finques com fan els seus productes. La plataforma per un oci de qualitat inicia aquesta setmana cursos dirigits a empresaris i treballadors per dispensar begudes alcohòliques de manera responsable. La campanya posa prioritat en evitar el consum d'alcohol entre els menors i comença ara que s'apropa la temporada de festes patronals i revetlles. Silvio Berlusconi, primer ministre d'Itàlia, en 3 ocasions ha mort avui a Milà als 86 anys d'edat a causa de diferents complicacions cardíaques. El propietari de Mediaset i expresident del Milan va alternar etapes d'èxit amb escàndols polítics i personals. I només queden 6 dies per al diumenge d'esver i a la casa del caixer pagès de Mitjón s'incrementen tant la feina com els nervis. Familiars, amics i convidats de l'amo i madona de Son Saura Nou no es van voler perdre ahir la primera rentada. Les mans dels voluntaris van anar tornant per fer net els dos bens amb el producte més adient per a la llana més delicada. Aquest procés es repetirà 2 vegades més aquesta setmana perquè l'animal llueixi ben blanc i ben estufat.